L'emblemàtic hostal Jaumet de Torà està d'aniversari. Celebra 125 anys, un segle i quart d'existència dedicat a donar aixopluc i menjar a visitants de tota mena. El secret de tot plegat, un negoci familiar que s'ha anat adaptant als nous temps. L'actual propietari, Jaume Marimon, ja es prepara per passar les regnes a la seva filla, la 5a generació. Amb la història d'aquest hostal marxem avui. Adéu, bon dia. Avui els prepararem la perdiu a la vinagreta. I per fer-ho, què millor que utilitzar aquest pot que ja feia servir la padrina de Jaume Marimon per calcular les parts de vinagre, oli i aigua. Ell, que s'encarrega de fer els guisats de l'hostal Jaumet de Torà, ensenya ara la recepta a la seva filla, la Laia. Ben aviat agafarà el relleu al capdavant d'aquesta fonda més que centenària, que conserva ben viu el foc de la cuina de carbó, les olles i cassoles de terra i l'esperit dels avantpassats. I els valors aquests de predisposició de servei, aquest esperit de lluitadora, la padrina, és la que va heredar la mama. I la mama és la que ens ha transmès a nosaltres, aquests valors. Si els valors que ens ha transmès la padrina ha sabut transmetre'ls a la Laia, una 5a generació pot tornar a començar. Tot va començar el 1890, quan el Jaumet dels Bous, amb 6 unces d'or que li van tocar a la rifa, va ampliar les quadres que tenia i ho va fer en uns terrenys que va comprar a tocant de la carretera que uneix Pons i Cervera, un punt estratègic. Primer va donar recer als cavalls i després va oferir menjar i aixopluc a les persones. Cal Jaumet ha anat creixent i s'ha adaptat als nous temps. I de cara al futur, arriscar una mica i innovar. Si, per exemple, és una crema carbassa, intentar que aquella crema carbassa, a part de la decoració, que també és molt important ara, que tingui una espuma de mascarpone o, no sé, tocs una mica diferents, que no siguis la cuina que podem fer a casa. Tocs diferents amb els plats de sempre. I amb la il·lusió de tirar endavant i que continuï la història.